Bueno, el panorama, a part que de Ramsol, no és massa positiu, que diguem. No hay enemigo menú. No, no. Sí. La fita és ISO 9000. Sí, sí, salutació. No renunciamos a la multinacional. Seguint la tradició, ens hem portat, el Rafael ens ha portat la beguda. No dic el nom per no fer propaganda. No diguis el nom, que no es veu. La chispa de la vida roja.